Barcelona, clúster nàutic. Amb una situació geogràfica immillorable dins de la Mediterrània i un clima excepcional, s'obre a la mar des de Collserola amb 15 quilòmetres de costa, amb una llarga tradició nàutica i marinera. La capital catalana és a la vegada una de les primeres ciutats del món en qualitat de vida i un dels principals motors de creixement del sud d'Europa. En les últimes dècades s'ha convertit en un referent de la nova economia del coneixement i és un punt d'atracció d'empreses estrangeres i de talent internacional en tot tipus d'activitats i sectors. Disposa d'una excel·lent connectivitat, amb una important oferta de serveis comercials, turístics, culturals i financers. L'aposta de Barcelona és per un model basat en la innovació, la recerca i el coneixement, el desenvolupament i la creativitat, donant gran importància a la cohesió social. Per això és una ciutat que està en constant evolució. Barcelona, des de sempre, ha estat una ciutat que ha mirat cap a la mar. En els darrers temps, el front litoral s'ha renovat amb una transformació urbana i ha estat valorat com el millor litoral urbà en quant a platges i sector nàutic. El resultat ha permès integrar diferents sectors, dinamitzant el front marítim en ofertes i serveis, tant per a empreses com per persones. En aquesta àrea trobem diferents marines, tant de petites i mitjanes com de gran eslora, i totes les empreses de reparació i subministraments que donen suport a aquesta intensa activitat nàutica. La pràctica i promoció a partir de les escoles de vela, l'organització de regates de competició o clàssiques i esdeveniments com el Saló Nàutic i la Barcelona World Race generen un moviment constant al voltant del sector nàutic en aquesta zona. L'increment de creuers que operen a Barcelona aporten un moviment de persones constant, que arriben a la zona marítima i visiten la gran oferta de la ciutat. Els pescadors desenvolupen la seva activitat dins el port de Barcelona. La remodelació integral del moll posarà en valor l'activitat pesquera, a la vegada que dotarà a aquest col·lectiu de nous serveis. El transport de mercaderies i el sector logístic fan del port de Barcelona el primer de l'estat espanyol en valor i en línies marítimes internacionals, a la vegada que és la porta del sud d'Europa per les mercaderies procedents d'Àsia. En la zona del port urbà de Barcelona s'aprofita la transformació de l'entorn en els últims anys per acabar de crear noves ofertes de negoci, a part de tota l'activitat lúdica i de lleure que ja existeix. Així, la redefinició de la zona portuària passa per convertir Barcelona en un clúster nàutic internacional. Per una banda, amb la creació i remodelació de les marines del Port Vell i la nova bocana per a tot tipus d'eslora, potenciant l'estada d'aquest tipus d'embarcacions a la ciutat. Marina Port Vell s'està transformant en una de les més importants destinacions per a embarcacions de gran eslora amb una inversió de 30 milions d'euros. La marina tindrà 166 amarratges i oferirà serveis i instal·lacions de 5 estrelles per a embarcacions de 5 fins a 180 metres. El Port Vell aconseguirà una integració perfecta de la marina amb l'espai públic i l'entorn en què s'ubica, i així esdevindrà una marina de referència mundial. En la nova bocana, al costat de l'Hotel Vela, es crearà una nova marina que tindrà un centenar d'amarratges per a iots de fins a 50 metres d'eslora amb els millors serveis nàutics, a més de reservar un espai per 200 embarcacions en una marina seca. Un dels motors d'aquest clúster és Marina Barcelona 92. Amb 76.000 metres quadrats, és líder mundial en la reparació de iots de gran eslora, amb una capacitat de producció de més de 70 embarcacions per any i agrupa a més de 40 empreses dedicades exclusivament a aquesta activitat. Marina Barcelona 92 té previst invertir 50 milions d'euros per ampliar les instal·lacions i oferir millor servei en totes les reparacions. Per a la correcta qualificació del personal que treballarà en aquestes activitats, la Facultat de Nàutica de la Universitat Politècnica de Catalunya i el Consorci Alfar potenciaran la formació de professionals al sector. La Fundació per a la Navegació Oceànica de Barcelona i la Barcelona World Race dinamitzen la navegació d'alta competició i promouen la recerca i la innovació en el camp de la navegació a vela.
El nou clúster busca la suma d'esforços tant per part de les empreses privades com de les entitats públiques del sector, la potenciació de projectes comuns i l'establiment de vincles de col·laboració i sinergies. La concentració geogràfica d'aquestes activitats en un únic espai, al Port Vell, contribuirà a generar valor a l'economia productiva del seu entorn, de la ciutat i de Catalunya. Barcelona Clúster Nàutic consolidarà la capital catalana com a referent internacional de la nàutica.